Bé, bona tarda a tothom. Ens trobem avui aquí per sentir, per escoltar el discurs de presentació d'en Jordi Llorca Piqué com a membre numerari de la secció de Ciències i Tecnologia d'aquesta casa, l'Institut d'Estudis Catalans. Com podeu veure a la pantalla, el títol del seu discurs de presentació és l'aportació de la nanotecnologia al disseny racional de catalitzadors. I em permetré, si m'ho permets, llegir les tres primeres línies. Diu, la catàlisi ens permet fer efectives moltes reaccions químiques des del punt de vista pràctic i podem dir que la nanotecnologia és l'art de fer les coses petites i que serveixin per alguna cosa. Què tenen a veure l'una amb l'altra? Doncs això és el que escoltarem ara. Gràcies. Bueno, poso aquí davant, que em resulta més còmode com si estigués a classe. Bé, bona tarda, senyor president de l'IEC, presidenta de la secció, amics, companys. Per mi és un plaer avui fer aquest discurs. Penso que ser membre de l'IEC vol dir moltes coses i jo intentaré fer-ho amb la màxima il·lusió i eficàcia possible per fer un servei a aquest país i per seguir tirant endavant d'aquest institut, no? Bé, doncs la temàtica d'avui és la nanotecnologia i la catàlisi, que és la temàtica amb la qual doncs, jo hi treballo i he treballat en els últims anys, i aleshores el que vull fer avui és una mena de viatge per fer una visió de quina ha estat l'evolució de la catàlisi des dels seus orígens fins avui en dia i veure com la nanotecnologia ens ofereix unes eines molt útils, molt innovadores, per fer uns catalitzadors millors per al final aconseguir produir compostos, fórmules, molècules, etc., que siguin més eficients i més útils al dia d'avui, no? Si comencem dient que és un catalitzador, doncs més o menys tothom sap que és una substància que ens permet anar d'uns reactius a uns productes fent servir el mínim d'energia possible. Si volem anar, estem al camp i volem anar des del punt A al punt B que estaria darrere, doncs el camí més curt seria pujar la muntanya pel recte i tornar a baixar, però això no ho fa ningú, perquè això ens cansaria molt, estaríem fent servir molta energia. El que fem és utilitzar un catalitzador que ens portarà per un camí diferent, un camí que serà més llarg, però que al final representarà utilitzar menys energia. Doncs això és un catalitzador. I com ho fa? Doncs ho fa creant enllaços químics amb les molècules amb les quals vol reaccionar i oferint això, oferint un camí alternatiu. A més d'augmentar la velocitat, donat que necessitem menys energia, voldria dir que aquest procés tindrà lloc d'una manera més eficient, més ràpida, també un catalitzador ens permet anar al producte desitjat. Normalment les reaccions químiques tenen sempre més d'un producte possible, doncs amb el catalitzador, a més de fer que la reacció vagi més ràpida, podem dirigir la reacció cap al producte que volem. A la indústria química els catalitzadors es fan servir en més del 90% dels processos. Per tant, el 90% de les transformacions de la indústria farmacèutica, de la indústria química, fan servir catalitzadors. Això ens dona idea de la seva importància, perquè, evidentment, al final ens permet estalviar energia. Si utilitzem menys temperatura, menys energia, doncs, al final també són menys diners. No? Hi ha diferents tipus de catàlisi. Jo només parlaré de la catàlisi heterogènia. Entenem com a heterogènia la presència d'un catalitzador normalment sòlid davant d'uns reactius que estan en una altra fase física, típicament gas. I és una ciència multiescala, és a dir, un reactor químic, doncs estem parlant de metres, i a dintre d'un reactor catalític tenim el catalitzador en forma de pastilles, que estem parlant del centímetre. Aquestes pastilles estan formades per partícules a l'escala de la micra i aquestes partícules al final tenen una superfície que estudia a l'escala nanomètrica. Per tant, estudiar la catàlisi és anar de coses molt petites fins a la seva utilitat en una planta química. Quan es va començar a utilitzar el nom catàlisi, la primera persona que ho va fer i que va ser qui va donar aquest nom va ser en Jacob Berzelius, a Suècia, l'any 1835. Va donar el nom de catàlisi, que vol dir descomposició completa, i en Berzelius ho va dir no perquè ell treballés amb catalitzadors, sinó perquè era l'encarregat de l'Acadèmia Sueca de fer cada any un llibre on es recollien els avenços de la química a tot el món més importants. Per tant, a partir de l'any 2001 li van encarregar a l'Acadèmia Sueca de Ciències que cada any elaborés un llibre, no? I aquí havia de posar, havia de
fer una recerca de tot el que es publicava, de tot el que es feia al món, per agafar i dir, doncs, aquest és el recull. I l'any 35 ell va incorporar la catàlisi com un d'aquestes noves avenços de la química. No? Ell no va treballar amb catàlisi, amb Berzelius és molt conegut, entre altres coses, perquè va redescobrir elements químics com el ceri o el seleni, i perquè va introduir molts conceptes de nomenclatura química. Avui en dia parlem de proteïnes, la primera persona que va designar la proteïna va ser en Berzelius, la isomeria, l'al·lotropia, tots aquests termes doncs, provenen d'ell. No? Ell es va inspirar amb treballs previs. No? I els primers que van començar a parlar del fenomen catalític, del fet de que incorporar una substància en una reacció química feia que s'accelerés, doncs van ser amb John Priestley, a Anglaterra, descobridor de l'oxigen, i en Marcus Farmarum, als Països Baixos. Ells van observar que si tu agafaves etanol, no? L'etanol és una molècula doncs, no? Que està disponible a la natura, no? En forma de, doncs, és l'alcohol natural, en presència d'un metall, aquest experimentava una deshidrogenació i en donava un aldet i hidrogen. Això només tenia lloc si posàvem un metall en medi de reacció. Per tant, aquesta és la primera reacció descrita a la literatura científica sobre catàlisi. Clar, en aquell moment era tot fenomenològic, és a dir, no se sabia el per què passava, sinó que era una observació que això tenia lloc. Més endavant, en Thénard i en Dulong, no? Thénard és el descobridor del bor, per exemple, i el Dulong és la, Petit i Dulong, no? La llei de la termodinàmica, van observar que el mateix passava, en aquest cas, amb l'amoníac. L'amoníac, en presència de ferro, coure, plata, or o platí, també es descomposava amb els seus components inicials, nitrogen i hidrogen. I el més important és que van veure que no tots els metalls es comportaven de la mateixa manera, sinó que n'hi havia uns més actius que uns altres. Per tant, ja començava a haver-hi algun motiu, no?, pel qual no era una qüestió només de tenir un objecte sòlid allà al mig, sinó que aquest objecte havia de tenir unes propietats per fer que això tingués lloc. No? En Thénard va fer una altra observació molt important. De fet, ell va ser el descobridor de l'aigua oxigenada, no?, del peròxid d'hidrogen, i va observar com, a mesura que aquest catalitzador, aquest metall, es feia més petit, la reacció tenia lloc de manera més ràpida. Per tant, va poder demostrar o deduir que la superfície exposada té un paper determinant. Contra més superfície, més ràpida és la reacció. Això ara ens pot semblar molt lògic, no?, perquè la reacció té lloc a la superfície, però en aquell moment doncs, va ser un descobriment important. No? Estem al tombant del segle XIX. Fred Davy doncs, també va observar com el metanol es podia oxidar en presència de platí. En aquell moment, metalls més utilitzats doncs, eren el platí, l'or, la plata, no? Que eren els que eren més fàcils d'obtenir en estat pur. I el mateix Davy amb el Faraday, no? El famós Faraday de l'electromagnetisme, doncs també van veure que el platí i el paladi funcionaven per aquesta reacció, mentre que altres metalls com el ferro, coure, or, plata i zinc no funcionaven. Una altra vegada, el fenomen catalític depenia de quin era el metall que estava present. Després, en Doberener, a Alemanya, també conegut, no?, per la seva contribució al desenvolupament de la taula periòdica, va veure que el platí servia per oxidar també l'hidrogen, per fer aigua, o el diòxid de manganès doncs, per obtenir oxigen. A partir d'aquí, sempre la gent va obtenir oxigen a partir d'aquesta reacció, utilitzant òxid de manganès, o també l'etanol, l'alcohol, es podia oxidar àcid acètic en presència de platí. En Doberener va fer aquest descobriment d'oxidar hidrogen amb oxigen per donar aigua i va utilitzar aquesta reacció per fer una làmpada, que és la làmpada hidroplatínica, que és la que es va utilitzar abans de s'utilitzés el fòsfor com per obtenir foc. No? Senzillament era posar un metall, plom, per exemple, en presència d'un àcid, i aquest hidrogen que es desprenia, doncs posant una malla de platí, a l'extrem, doncs automàticament amb l'oxigen de l'aire feia una ignició i per tant feia una flama i feia llum. Doncs aquest experiment que es pot fer fàcilment al laboratori, ell va dissenyar, va idear aquesta làmpada, de manera, doncs, afegint aquest, automàticament aquest hidrogen, doncs feia flama i, repeteixo, és la que es va utilitzar durant molts anys abans de l'aparició d'altres combustibles, no? Les làmpades de gas o amb fòsfor. Bé, i ens acostem a l'any 1865, el Henry, conegut per la llei de Henry, no? Doncs
vau fer un altre descobriment important, que va dir, si sabem que els objectes, a mesura que es fan petits, són més actius, què passa si utilitzo un material de suport? És a dir, va agafar una argila i sobre aquesta argila va fer créixer partícules de platí, que en aquell moment ell no ho sabia, però eren nanopartícules de platí, partícules a escala absolutament nanomètrica. Aquest catalitzador era tan actiu que aquestes reaccions de manera espontània, temperatura i pressió ambient. També va descobrir que si abans de fer reaccionar l'hidrogen i l'oxigen ho exposava a etilè, aquest catalitzador deixava de funcionar, és a dir, s'enverinava. El qual volia dir que hi havia centres al catalitzador sensibles a fer les reaccions, però que també eren susceptibles d'enverinar-se. Això avui en dia és molt important a la indústria, perquè en funció de les condicions doncs, pots matar completament un catalitzador. No? I la primera utilitat industrial va ser un catalitzador de platí, com podria ser d'altra manera, per la síntesi de l'àcid sulfúric. L'àcid sulfúric és un compost molt important a la indústria química, abans que ho era més, i es va fer la primera patent l'any 1831, aquesta és la planta, en la qual, doncs, a partir de minerals de ferro, de pirites, que són sulfurs de ferro, s'obté l'òxid de sofre, que es cal oxidar-lo per obtenir l'òxid de sofre 6, que en contacte amb aigua i et dona l'àcid sulfúric, és a dir, és un procés molt senzill. Avui en dia hi ha variants, no? Però aquest va ser el primer catalitzador industrial. Tot això va fer que en Berzelius, en Jacob Berzelius, l'any 35, doncs, veient, diguem-ne, aquestes noves propietats, aquests nous avenços, i que, a més, es podien utilitzar per fer productes a escala industrial, anomenés o iniciés, diguem-ne, el que seria el món de la catàlisi. A partir d'aquí, les coses ja van anar molt ràpides i, en seguida, doncs, altres persones van veure la utilitat de la catàlisi doncs, per fer, per exemple, àcid nítric, un altre dels àcids importants, fent l'oxidació de l'amoníac en platí. Clar, penseu que si tens amoníac, en presència de l'oxigen de l'aire, aquí no passa res. Necessites posar un catalitzador de platí perquè això evolucioni o esdevingui àcid nítric. No? També, diguem-ne, una aplicació industrial molt clara. En Paul Sabatier, a França, va fer un altre descobriment important que va obrir el món de la petroquímica més endavant, que era fer la reacció amb gas de síntesi, és a dir, agafar hidrogen i monòxid de carboni, en aquest cas amb un catalitzador de níquel, per obtenir metà. Aquesta reacció li va valer el Premi Nobel de Química el 1912, penseu que els Premis Nobel comencen al començament del segle, o sigui, el 1900 i poc. Per tant, abans no teníem Premis Nobel, no? Les persones que us he ensenyat que hi han contribuït, però en Paul Sabatier el va rebre el 1912. Aquesta reacció avui en dia és molt utilitzada i té molt d'interès amb el camp energètic, perquè, diguem-ne, en lloc de monòxid de carboni es pot fer servir diòxid de carboni, CO2, que és un component que volem eliminar, i podem utilitzar hidrogen obtingut de manera renovable, renovables, per fer el que es coneix amb power to gas, no? Es diu d'aquesta manera, que vol dir connectar la xarxa elèctrica amb la xarxa de gas natural. O sigui, avui en dia podem passar de gas natural a electricitat, és com diguem, les plantes de generació d'energia, doncs típicament cremen gas natural, però no hi ha manera de passar de la xarxa elèctrica a la xarxa de gas natural. Aquesta tecnologia power to gas, del que es tracta és d'obtenir hidrogen de manera renovable, aquest diòxid de carboni, que pot ser de qualsevol fàbrica, combinar-los per fer metà. I aquest metà es pot injectar, aleshores, a la xarxa de gas natural i connectes les dues xarxes. Doncs bé, aquest power to gas ja és realitat en alguns països, a França, a Alemanya ho estan fent, i, en definitiva, és una reacció catalítica, la reacció de Sabatier, entre hidrogen i diòxid de carboni, per fer metà. En Sabatier va ser molt important perquè va ser la primera persona que va intentar començar a entendre aquest fenomen catalític. Fixeu-vos que fins ara era tot molt descriptiu, molt fenomenològic, però en Paul Sabatier va fer estudis, diguem-ne, més detallats per intentar entendre-ho, no? I, per exemple, va utilitzar el fòrmic i va estudiar la seva descomposició a diòxid de carboni i hidrogen i va fer un diagrama, que avui es coneixen com diagrames de Sabatier, en el qual mostrava l'entalpia de formació, és a dir, l'energia alliberada quan l'àcid fòrmic s'absorbia a la superfície del catalitzador, del metall. I què va veure? Que a mesura que aquesta interacció era més forta, o sigui, aquesta energia d'absorció de l'àcid fòrmic sobre el metall esdevenia més gran, l'activitat era millor. És a dir, cada cop obtenia un catalitzador millor. Fins a un punt que això ara era al revés i si aquesta força d'interacció era massa forta, caia la seva activitat catalítica.
aquests diagrames, que es diuen diagrames en forma de volcà, passen per cada reacció química, se'n pot dibuixar un, i ens està dient que ni massa ni massa poc. No? És a dir, si l'energia d'interacció és massa forta, aquesta substància queda tan fortament absorbida que no vol evolucionar, no vol reaccionar. I, en canvi, si interacciona de manera molt feble, doncs és com si no se n'assabenta que hi ha un catalitzador allà al mig. Per tant, hi ha un punt òptim, que és un compromís entre aquestes dues situacions. Avui en dia, quan es desenvolupen catalitzadors, es fan aquest tipus d'estudis per optimitzar o per trobar quin serà el metall correcte. I això, en definitiva, ens està dient que el fenomen catalític és una etapa en la qual, a partir d'una difusió en fase gas, hi ha una absorció sobre la superfície. Aquesta molècula, diguem-ne, es trencarà. Això mateix passarà amb una altra molècula, A més B. Aquests dos s'hauran de trobar, faran la reacció i després s'hauran de desorbir. Totes aquestes etapes són igual d'importants i són les que ens defineixen quin és el millor catalitzador. Per això, amb aquests diagrames de Sabatier, optimitzem el que serien les energies d'absorció i de desorció, i per això sempre hi ha un òptim, hi ha un metall òptim per aquest procés. Un altre punt molt important, seguint amb aquesta línia de dissenyar catalitzadors, va ser la síntesi de l'amoníac, el procés Haber-Bosch, que és importantíssim, gràcies al qual es pot alimentar la població mundial. Avui en dia tots els fertilitzants són sals de nitrogen, sals d'amoni o nitrats, que antigament s'obtenien del guano, no? Dels residus, diguem-ne, dels ocells a Xile, sobretot, però que avui en dia es fan artificialment a partir d'amoníac. I aquest amoníac, doncs, es fa a partir de nitrogen de l'aire, és gratis, i hidrogen. D'acord? Bé, doncs aquesta és una reacció molt important. Per ella, diguem-ne, van estar treballant inicialment en Fritz Haber, a Alemanya, i en William Nernst, també a Alemanya. Els dos van obtenir el Premi Nobel de Química. En Fritz Haber, el 1918, per aquesta reacció, en Nernst el va obtenir per anomenar la tercera llei de la termodinàmica, però els dos van estar estudiant aquesta reacció. En Fritz Haber, amb osmi, i en Nernst, amb ferro. Van obtenir amoníac, però ho van fer, diguem-ne, el rendiment era molt baix. Estem parlant de l'ordre del 0,01%, val? Una transformació molt baixa, massa energia per obtenir amoníac no era prou rentable. Doncs clar, el procés podia ser molt interessant i això va fer que contractar en Carl Bosch, que era enginyer, perquè desenvolupés processos a molta alta pressió. En Carl Bosch va aconseguir augmentar aquest rendiment fins a l'1%. Rendiment encara baix, però ja començava a ser comercialment interessant. Ell va rebre el Premi Nobel de Química l'any 1931 per aquest descobriment i el va ajudar en Alvin Mittasch, també a Alemanya, que era el científic que provava catalitzadors. En aquell moment, com que encara no se sabia molt bé el motiu pels quals les transformacions tenien lloc, el que va fer l'Alvin Mittasch va ser provar més de 2.000 catalitzadors diferents. Per tant, devia tenir molts becaris i cada un d'ells va anar provant. I 2.000 catalitzadors fins que, per casualitat, en va trobar un que funcionava, que era un mineral d'unes mines de Suècia. Aquest mineral era una magnetita, un òxid de ferro, però que contenia petites quantitats d'alumini i potassi. Quan ells van provar l'òxid de ferro per separat, no funcionava. Només funcionava si allí teníem alumina o òxid de potassi. I ara explicarem per què. Però abans m'agradaria comentar una dada d'en Fritz Haber. Fritz Haber va rebre el Premi Nobel de Química el 1918, però va ser una persona molt criticada perquè, a més de desenvolupar aquest procés, ell també va participar en la Primera Guerra Mundial i va ser un dels primers artífics de la guerra química. De fet, va ser la persona que va desenvolupar la tecnologia per gasificar amb clor a les tropes oposades. No? Per tant, quan li van donar el Premi Nobel el 1918, hi havia molta oposició per aquest fet. Però no només això, sinó que també va participar a la Segona Guerra Mundial i és la persona que va desenvolupar el gas Ciclón B, que és el que es va utilitzar per obtenir àcid cianhídric a les càmeres de gas, per exemple, d'Auschwitz o de Birkenau. No? Curiosament, ell era jueu i es va convertir al cristianisme per progressar, diguem-ne, en aquella societat. Diguem-ne, la seva primera dona es va suïcidar a partir d'aquests fets. Després va haver d'emigrar perquè no li van perdonar que ell fos jueu i va haver d'emigrar i amb els judicis de Nuremberg, després de conèixer-se
Dos dels seus tres fills també es van suïcidar. No? Per tant, diguem-ne, una vida bastant tràgica que, doncs, d'alguna manera, una persona que va contribuir tant al desenvolupament de la societat, però que al mateix temps també va contribuir a la seva, diguem-ne, destrucció. No? Per què l'òxid d'alumini? Recordeu que aquest mineral conté òxid d'alumini i potassi. Per què és important? Bé, la reacció entre el nitrogen és una molècula diatòmica amb un triple enllaç, l'hidrogen és una molècula diatòmica amb un enllaç simple, quan aquests gasos van a sobre de l'òxid de ferro, l'hidrogen fàcilment es trenca aquest enllaç per la interacció i ens dona àtoms situats per aquí sobre, mentre que el nitrogen, com que té un triple enllaç, és molt difícil que es trenqui, per tant aquesta és l'etapa limitant de la reacció. El difícil és trencar aquest enllaç d'aquí. Doncs bé, el fet que hi hagi òxid d'alumini fa que s'estabilitzin uns plans determinats, uns plans cristal·logràfics determinats de l'òxid de ferro, en aquest cas el ferro 1-1-1, que són els plans realment actius. Per tant, si un agafa òxid de ferro sense òxid d'alumini, té una barreja de plans i l'activitat és molt baixa. En canvi, aquest òxid d'alumini estabilitza aquests plans i fa que la reacció tingui lloc de manera eficient. D'altra banda, l'òxid de potassi és un donador d'electrons i el que afavoreix és un intercanvi electrònic entre, és a dir, ell li dona electrons a l'òxid de ferro i a l'òxid de ferro li dona electrons als enllaços antienllaçants del nitrogen i provoca que hi hagi aquest trencament del triple enllaç, que és francament difícil. Per tant, només quan tens òxid de ferro, òxid d'alumini i òxid de potassi, això funciona. Després es recombinen aquests àtoms de nitrogen amb hidrogen, que això ja és més fàcil fins que obtens l'amoníac. Aquest exemple ens serveix per il·lustrar com sense catalitzador aquesta reacció és impossible. Necessitaríem 950 kJ per mol, això és una quantitat d'energia molt gran, mentre que amb el catalitzador i amb les seves diferents etapes només necessitem 13 kJ per mol, el que vol dir una baixada de gairebé 2 ordres de magnitud. Avui en dia aquest procés, que és el procés industrial que s'utilitza, té un rendiment només del 3%, però suficient, diguem-ne, perquè això funcioni, no? Ja ens estem acostant bueno, ja estem al segle XX. Al segle XX, en Langmuir, als Estats Units, i al Polanyi, a Hongria, comencen a posar l'aparell matemàtic en tota la catàlisi, per tant, comencen ja a donar les lleis, les isotermes d'absorció, comencen a quantificar, i per tant, és una perspectiva ja diferent. Encara no coneixem molt bé a escala nanomètrica què està passant, però ja som capaços de quantificar i posar-hi nombres en tot això. I una fita molt important, a Anglaterra, per Hugh Taylor, on reconeix que les superfícies, no qualsevol superfície funciona, sinó que només hi ha uns centres, que anomena centres actius, on té realment lloc la reacció. Aquests centres actius poden ser molt poca part de la superfície, potser un 1%, un 10%, si tenim sort, però és allí on tenen lloc les reaccions. A partir d'aquí, reconèixer que no tota la superfície funciona, sinó que només hi ha llocs a la superfície, normalment associats als defectes que poden funcionar, és el que fa que haguem de desenvolupar eines per intentar estudiar què passa a aquestes superfícies. I aquí és on apareix la nanotecnologia. En Richard Feynman, segurament el coneixeu, era físic, va obtenir el Premi Nobel l'any 1935, també una persona bastant controvertida perquè va participar al projecte Manhattan de desenvolupament de la bomba atòmica, però amb una biografia francament interessant i té uns llibres d'història bueno, que expliquen la ciència també força atractius, va ser una de les persones que va inaugurar el que coneixem amb nanotecnologia. No? I què va dir? Doncs va dir això. Què passaria si fóssim capaços d'endreçar o col·locar els àtoms un a un de la manera que nosaltres volem? Clar, això és un concepte en aquell moment trencador dels anys 60, no? De com, això ho va dir en una conferència, de com és possible, no? Com podem manipular els àtoms a la nostra voluntat. No? En aquell moment doncs, va quedar com una idea, però realment això és un dels moments de la nanotecnologia, que com deia a la presentació el secretari de la secció, deia que la nanotecnologia és l'art de fer les coses petites i que serveixin per alguna cosa. Es poden fer coses molt petites, això és una agulla de cap, i aquí hi ha 9 camells aquí posats, està molt bé, això no serveix per res, això no és nanotecnologia. No? La nanotecnologia ens permet fer coses com aquestes, no? És a dir, aquests teixits
que utilitzem ara moltes vegades, que són repel·lents de taques, no? O de vessaments de líquids. Aquests teixits s'aconsegueixen modificant la superfície a escala nanomètrica, doncs, en aquest cas, posant aquestes punxes que d'alguna manera mantenen la tensió superficial de la gota i aquesta no mulla el teixit. I per això, doncs, diguem-ne, ara són tan populars. Bé, això sí que és nanotecnologia, és manipular, és fer les coses petites, en aquest cas, imitació d'algunes fulles de vegetals, però amb una finalitat. Val? Bé, això ara, clar, ara ha crescut moltíssim, jo no puc parlar de què és el que s'ha trobat en la nanotecnologia perquè no cabríem mai, sinó que només donaré alguns exemples de com aquesta ens permet fer millors catalitzadors o podem optimitzar els catalitzadors. I comentar que en Gerhard Erd és Premi Nobel de Química molt recent, fa 10 anys, el 2007, a Alemanya, i va estudiar a escala nanomètrica dues reaccions, molt simples, però suficients. Una, la de l'amoníac, que hem parlat ara, i l'altra, l'oxidació del monòxid de carboni per donar diòxid de carboni. És a dir, aquesta és la reacció, per exemple, dels catalitzadors de cotxe, no? Eliminar el monòxid de carboni. I ell es va donar compte que si feies un seguiment d'aquestes reaccions a l'escala dels mil·lisegons, era una reacció oscil·lant. És a dir, que augmentava la conversió, en aquest cas és la reacció d'oxidació del monòxid de carboni, disminuïa, augmentava i disminuïa, una reacció oscil·lant. I va desenvolupar unes tècniques, les espectroscòpies de fotoemissió, una microscopia, que ens permet veure la superfície com va canviant. I va observar el que dèiem abans dels centres actius. En diferents colors veiem l'organització de les superfícies quan s'està absorbint el monòxid de carboni o l'oxigen. De manera que va observar que les superfícies no estan quietes, sinó que en funció del gas que està absorbint-se, aquesta superfície canvia. I l'ordenació dels àtoms canvia quan hi ha, per exemple, monòxid de carboni que quan hi ha oxigen. Per tant, arriba el monòxid de carboni, canvia la superfície, per això em canvia el color, perquè vol dir que té propietats físiques diferents, reacciona i torna a l'estat inicial, es va buidant. És un fenomen cíclic. Però, clar, això ens ensenya una cosa molt important, que un sòlid no hem de pensar que els àtoms estan inamovibles, estan quiets allà, no. En funció del gas present, aquesta superfície modifica, es mou. I això és el quid de la catàlisi, no? És on realment descansa la reactivitat, aquest fet que aquesta superfície sigui mòbil, no estigui quieta. La nanotecnologia ens permet fer objectes, nanoobjectes de morfologies molt diferents. Fixeu-vos que això són escales nanomètriques, estem pensant. Podem fer cubs, podem fer triangles, podem fer barres, podem fer estrelles, sabem fer tot això. No? La química a nivell i la nanotecnologia ens permeten fer formes d'aquestes o ens permeten fer cubs buits, això seria una caixa buida, ens permeten fer cintes, ens permeten fer estructures dendrítiques, no? Com de full, etc etc, o també octaedres, tetraedres, que vulgueu, gairebé les possibilitats són infinites. No? Per tant, sabem fer objectes a escala nanomètrica i en formes. I per què és important això? Us en recordeu de l'amoníac, que havíem dit que l'alumini afavoria la presència d'unes escales cristal·logràfiques determinades? Doncs amb aquests objectes, cada un d'ells ens mostra una cara cristal·logràfica concreta. Per tant, el fet de poder fer objectes amb una forma determinada ens està dient que tenim una superfície amb una ordenació dels àtoms d'una manera també determinada. I això ens permet estudiar quines cares són les millors i un cop sapiguem quina és la millor, preparar un catalitzador que només contingui d'aquestes cares. Per exemple, si un agafa el coure, la cara 1-0 del coure, els àtoms estan ordenats d'aquesta manera, els àtoms de color groc són els del coure. Si agafes un coure de la cara cristal·logràfica 1-1-1, els àtoms estan endreçats d'una altra manera, en forma d'hexàgons. Si tu vols fer una reacció amb el metanol, només tindrà lloc amb les cares 1-1-1 perquè aquest àtom de carboni s'enllaçarà a tres àtoms de coure. És impossible que s'enllaci d'aquesta mateixa manera amb una cara 1-1-0. En canvi, si un vol fer servir l'amoníac, doncs aquesta cara és millor que no pas aquesta altra. Per tant, ara ja podem començar a identificar cares cristal·logràfiques amb activitat catalítica i podem veure quina funciona millor.
aquest cas és un altre, amb el níquel 1-0, i això és, per exemple, una filmació d'àtoms d'oxigen sobre un catalitzador de ruteni. Això és una imatge per microscopia de forces d'atom, d'efecte túnel, i aquestes boles de color més brillant són àtoms d'oxigen que s'estan movent a sobre la superfície mentre la reacció té lloc. No podem veure el ruteni, aquí està dibuixat de color gris, però un pot veure diverses coses. No? Una, que hi ha àtoms d'oxigen que no es mouen. Bueno, vol dir que estan en centres que no són catalíticament actius. La superfície, hi ha llocs de la superfície que s'hi dipositen però no fan res. I altres que es mouen molt, aquests són els que reaccionaran. I a més, un pot mirar els àtoms de ruteni, aquests d'oxigen, i observa que sempre l'oxigen es posa entre tres àtoms de ruteni. No es posa a sobre d'un o entre dos, sinó sempre entre tres. Un cop més ens està demostrant que aquestes cares, les del tipus 1-1-1, en aquest cas són les que funcionaran. Doncs bé, la nanotecnologia ens permet això, dissenyar superfícies i a més poder-ne estudiar el seu comportament. Això és molt important, per exemple, amb els catalitzadors de cotxe. Tots portem el cotxe, portem catalitzadors, no? Que el que permeten és millorar la qualitat de l'aire. Això és una fotografia de Barcelona, un dia no bo, no? D'aquests últims que hem tenit un episodi de contaminació. I si no fos pels catalitzadors de cotxe no podríem viure, no? Ni a Barcelona ni enlloc. No? Què fan? Doncs oxiden el monòxid de carboni, el metà, el CO2, hidrogen, i redueixen els NOx, els òxids de nitrogen, en nitrogen molecular. No? I per fer això ho han de fer de manera molt ràpida. Penseu que els gasos triguen 0,1 segons en travessar el catalitzador, per tant ha de ser un catalitzador molt actiu. Doncs el que es fa és ficar unes estructures on es posen partícules, doncs, de metalls com platí, paladi, rodi i també òxid de ceri. Penseu que la meitat de la producció mundial de platí es destina a catalitzadors de cotxe i un terç de la del rodi també. Per tant, estem parlant de bueno, d'un mercat important. No? L'òxid de ceri per què es posa? Perquè té una característica molt peculiar, que és que és un catalitzador excel·lent per oxidar coses. No? El que fa és el monòxid de carboni amb l'òxid de ceri reaccionen en tant que l'oxigen de l'òxid de ceri l'entrega al monòxid de carboni i allibera diòxid de carboni. I ara, amb l'oxigen de l'aire, es reoxida aquest òxid de ceri que tenia vacants d'oxigen, no li faltava oxigen, una altra vegada a òxid de ceri. Fixeu-vos que el monòxid de carboni i l'oxigen no s'han vist junts, sinó que han reaccionat a través de l'òxid de ceri. No? És a dir, que aquí tenim el CO i aquí tenim l'oxigen. Entre ells no hi ha una reacció directa. L'òxid de ceri és el catalitzador, és el que permet que tingui lloc aquesta reacció. No? Doncs aquesta reacció és sensible a l'estructura. Si un utilitza cubs d'òxid de ceri que té les cares 1-0-0, és molt més actiu que no les cares, diferents cares. Val? Per tant, diguem-ne això, fins no fa gaire no es coneixia, ara sabem que amb la forma, utilitzant nanopartícules amb una forma determinada, podem afavorir aquesta reacció d'una manera important, el qual vol dir treballar menys temperatura o ser més eficients. No? Això són fotografies d'òxid de ceri amb cares 1-1-1, que són octaedres, i quan una, diguem-ne, desenvolupa aquestes cares 1-0-0, doncs el que està fent és millorar de manera molt important aquest catalitzador i així funciona molt millor. Una cosa que podem fer avui en dia, que abans no podia fer, era estudiar una reacció catalítica mentre es té lloc. Això és molt difícil de fer, però tenim eines. Avui en dia hi ha eines espectroscòpiques, eines microscòpiques i sincrotrons, com el sincrotró ALBA, que el tenim la sort de tenir-lo aquí a prop, que ens permeten poder veure què és el que està passant mentre es té lloc la reacció catalítica. I amb això tenim una informació molt bona. Per què? Perquè recordeu que la superfície no està quieta, sinó que en funció de la reacció dels gasos es va modificant, va canviant la seva reactivitat. No? A la UPC tenim alguns d'aquests equips que ens permeten fer espectroscòpia fotoelectrònica i a altres llocs hi ha microscopis que et permeten seguir una reacció mentre esteu tenint lloc. I això és un vídeo d'aquesta reacció. Això és el sutge dels cotxes dièsel, d'acord? Com un catalitzador que té òxid de ceri, amb aire, reacciona i l'elimina completament. D'acord? És a dir, això seria l'òxid de ceri i tot això d'aquí que està desapareixent és el sutge, és aquesta carbonilla. No? Què veiem aquí? Ostres, sembla que el sutge estigui reaccionant sense que estigui en contacte amb l'òxid de ceri. I això és una observació força interessant,
que, diguem-ne, anant al sincrotralba vam poder entendre què és el que estava passant. Aquell cicle que parlàvem al principi de l'òxid de ceri, que reaccionava amb el monòxid de carboni, o en aquest cas el sutge, per un costat, i que l'oxigen tornava a reomplir aquestes vacants d'oxigen, en realitat és més complex. I se sap que es creen espècies molt actives, espècies peròxids i superòxids, que són realment els que es dipositen sobre el sutge i fan que aquesta reacció sigui molt més eficient. Per això, quan estàs observant, no veus que la reacció tingui lloc només aquí, sinó que en qualsevol lloc. Per què? Perquè aquestes espècies activades d'oxigen s'han dipositat sobre el sutge i l'estan cremant. No? El que vol dir que és una manera molt eficient de fer-ho. Un exemple molt espectacular, al meu entendre, és aquest d'aquí, que ens dona idea de com la mida d'aquestes nanopartícules, en aquest cas d'or sobre òxid de ceri, actuen sobre l'oxidació del monòxid de carboni. Si la partícula és gran, bueno, gran, fixeu-vos que a l'escala estem parlant de, no sé, 4 nanòmetres o 5 nanòmetres, una cosa petita, però a nivell de catalítica això és una partícula estàndard, no? Si la partícula és gran, quan fas la reacció, gairebé no es modifica. Fixeu-vos que aquí sí que hi ha hagut algun moviment d'alguns àtoms, però la forma, més o menys, és la mateixa. Si utilitzes una partícula molt més petita, és a dir, una partícula que ja no arriba als 2 nanòmetres, aquesta partícula es reconverteix completament a una esfera. Fixeu-vos que els àtoms, que són aquestes... de qualsevol manera, doncs això fa que l'activitat d'aquesta partícula sigui 10 vegades més gran que la que teníem abans. I si finalment agafem el més petit que podem fer, que és una capa d'uns pocs àtoms, una monocapa, doncs quan fas la reacció també es fa forma esfèrica, gairebé no es veu perquè hi ha tants pocs àtoms que costen de veure, i l'activitat es multiplica per 100. I això ho podem veure en condicions de reacció. I això és molt important perquè ens permet, com deia abans la nanoteologia, fer forma, fer mides diferents i poder entendre sí, què és el que està passant. No? Un altre aspecte molt important són els sistemes bimetàl·lics, és a dir, catalitzadors que contenen dos metalls, perquè aquí les possibilitats ara es multipliquen. Pot ser una distribució aleatòria, pot ser una distribució, sembla que sigui del Barça, no? Així és endreçada, o etc, etc. Tenim moltes possibilitats. Doncs també s'ha vist com, segueixo la mateixa reacció simple, un aliatge, per exemple, de platí i cobalt, quan està sota condicions de reacció, la presència d'aquest monòxid de carboni fa que el platí es dipositi a la superfície i faci una petita capa. Això ha fet que hi hagi gent que hagi aconseguit catalitzadors molt barats, el cobalt, no cal dir-ho, és molt més barat que el platí, no? Doncs fent aliatges amb molt poc platí, però que en exposar-ho en condicions de reacció, aquest platí forma una monocapa al voltant d'aquest cobalt. Per tant, és una manera fàcil, diguem-ne, d'obtenir catalitzadors molt més barats. I aquest és un exemple que m'agrada molt i que jo penso que això és el futur, no?, de la catàlisi i com la nanotecnologia ens pot ajudar, que ens mostra un sistema bimetàl·lic, en aquest cas d'or-paladi. Si només tenim paladi, l'activitat és molt baixeta, és una reacció d'oxida de glucosa. No? Doncs, si tenim només paladi, és una activitat relativament baixa. Si fem un aliatge desordenat, desendreçat, doncs augmenta una mica, però quan som capaços de col·locar els àtoms d'or justament als vèrtexs d'una partícula de paladi, l'activitat es multiplica moltíssim. És a dir, aquests àtoms que estan en aquestes posicions concretes fan que aquesta activitat augmenti molt. Són uns àtoms amb l'intercanvi electrònic, no? No he parlat d'efectes quàntics quan parlem de nanotecnologia, però en realitat el que estem dient és que hi ha un intercanvi d'electrons determinat, fa que tingui un estat electrònic especial o excitat que sigui especialment actiu. I estem posant només uns pocs àtoms al voltant d'aquesta partícula. No només això, sinó que avui en dia la nanotecnologia ens permet col·locar àtoms aïllats, un àtom aïllat d'un altre sobre un suport, això són àtoms de paladi sobre òxid de ferro, són catalitzadors extremadament actius perquè són àtoms, no? És la unitat mínima que podem posar, però a més no es comporten com un àtom de paladi fora d'aquí, sinó que el fet que estiguin sobre un suport, en aquest cas òxid de ferro, torna a haver-hi un intercanvi electrònic que fa que aquest àtom que li diem paladi ja en realitat no es comporta com el paladi, es comportaria com un paladi asterisc, no? Sabem com definir-ho. No? És a dir, les seves propietats han canviat, malgrat ser paladi, han canviat.
I fins i tot hi ha qui utilitza clústers, no? O sigui, molècules que contenen inicialment, doncs, de, per exemple, dímers d'iridi, en aquest cas, es pots dipositar i pots veure com l'iridi, aquestes parelles d'iridi, segueixen estant aquí sobre. Aquest iridi, el fet d'estar tan a prop d'un altre iridi envoltat d'un altre suport, doncs fa que també tingui unes propietats determinades, no? I amb això podem fer un disseny racional de catalitzadors. I això em fa pensar una mica en l'alquímia, no? Els alquimistes el que buscaven era transformar elements, no? Volien transformar-ho tot en or, no? Si podien, i treballaven amb això. I posar d'aquest gravat, perquè aquest és l'Arnau de Vilanova, no? Que és un tractat, diguem-ne, molt famós, i eren els quatre alquimistes de l'època, i un era català, no? L'Arnau de Vilanova, intentant fer la transmutació dels elements, no? Bé, això sabem que no és possible, o almenys no s'ha aconseguit, però per mi una miqueta aquest exemple que hem vist abans de com col·locar els àtoms d'una manera determinada és una miqueta una transformació dels àtoms, eh? No és alquímia, és una transformació dels àtoms, és a dir, les característiques d'aquests àtoms es modifiquen en funció de com i a on els posem. I per tant això ens obre, penso jo, un camp molt gran amb el que seria la reactivitat, no? Per tant, la nanotecnologia ens permet agafar coses molt petites, ajuntar-les per fer una cosa que serveixi per alguna cosa, en aquest cas, un catalitzador. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Realment molt instructiu i explicat amb molta gràcia. Bé, no sé si algú dels presents vol fer algun comentari, alguna pregunta. Endavant, sisplau. Bueno, l'he tingut sempre. Dues preguntes. Primer, la vida d'un catalitzador és finita o serveix sempre? O sigui... No, els catalitzadors tenen una vida útil, que clar, s'intenta que sigui el més llarg possible, perquè canviar un catalitzador a escala industrial costa molts diners, primer pel que costa ell mateix i perquè s'ha de parar la producció per canviar-lo, no? Aleshores, un catalitzador industrial que duri menys de mig any no és interessant. De totes maneres, s'estudien com es desactiven els catalitzadors amb el temps per trobar maneres per reactivar-los dintre del mateix reactor. I per tant, doncs, hi ha processos de regeneració de catalitzadors justament per evitar això. Però arriba un moment que sempre s'han de canviar. Sí, sí. Això vol dir que els catalitzadors dels cotxes, per exemple, sí, es recuperen? Doncs sí, sí que es recuperen. És a dir, com que tenen una quantitat de metalls nobles importants, quan un porta el cotxe, diguem-ne, el dona per mort, sempre es recupera el catalitzador perquè hi ha empreses que es dediquen a reciclar, a recuperar aquests metalls nobles, no? Quant temps dura un catalitzador del cotxe? Estan pensats perquè durin bé uns 100.000 quilòmetres. Avui en dia els cotxes moltes vegades en fan més de 100.000 quilòmetres, per això a l'ITB una de les coses que et miren sempre és, no?, que el catalitzador estigui bé, i quan el cotxe ja té uns quants anys, moltes vegades doncs et diuen s'ha de canviar i et costa bastants diners justament pels metalls que hi ha. Sí, sí. Bueno, i finalment, l'última pregunta, que com es fa per sintetitzar nanopartícules? No? O sigui, quan veus aquests dibuixets, aquestes partícules tan petites, no? Quina és la... És un art, això, no? Llavors, hi ha moltes maneres diferents de fer-ho. Típicament s'utilitzen mètodes... Hi ha mètodes físics per fer-ho i mètodes químics. Hi ha un ampli ventall de metodologies. Llavors, una miqueta en funció de quin és el catalitzador que vols fer, s'ha d'utilitzar una o una altra. Hi ha mètodes físics de deposició, és a dir, que tu pots vaporitzar àtoms d'un lloc i anar-los dipositant sobre un altre. I després hi ha mètodes químics, que el que fas és fer, per exemple, reaccions redox, no?, per poder recobrir una partícula d'un altre element, o reemplaçament galvànic, no?, és a dir, que pots fer una reacció redox per canviar uns àtoms d'una superfície per uns altres que hi siguin. Hi ha molts mètodes diferents, no? Realment ha avançat molt la tecnologia amb això, molt, moltíssim. I hi ha molta gent que es dedica només a això, a desenvolupar metodologies i anar-ho observant. Clar, això ara és possible perquè tenim les tècniques per veure si ho hem fet bé o no. Fins fa no gaires anys no se sabia molt bé, no? Era impossible, per exemple, veure si hi havia uns àtoms en unes posicions concretes.
Avui en dia, amb la microscopia electrònica avançada, som capaços de saber si allò és un àtom de paladi o és un àtom d'or, per exemple. No? Vull dir que és el futur, és el futur. Moltes gràcies. Apassionant aquest món de la nanotecnologia. Sí. Sí, jo també voldria fer dues preguntes. És a dir, que van, es dèiem, direccions completament oposades. Heu dit que les superfícies cristal·logràfiques són tremendament importants, és a dir, a l'hora d'estudiar l'efecte catalitzador. Procurar treballar amb nanocristall, és a dir, amb cristalls grans, és una tècnica possible o és tan difícil fabricar cristalls d'una mida raonable que siguin no útils? I per l'altra banda, és a dir, amb emissió de camp, amb microscopia d'emissió de camp, tu pots moure els àtoms i col·locar-los on et donin la gana. Per això IBM va escriure IBM, és a dir, a nivell atòmic. Sí. És a dir, s'ha provat això també amb catalitzadors, és a dir, per estudiar la punyeteta particular? Sí, sí. La primera pregunta, hi ha empreses que fabriquen monocristalls perquè es puguin, diguem-ne, en mides d'un centímetre. I són monocristalls purs moltes vegades. És una síntesi que de vegades després es fa, en anglès es diu un cleavage, no? És a dir, que el que fas és exposar una cara endreçada. Per tant, si és possible, no amb totes les substàncies, però amb la majoria de substàncies és possible obtenir monocristalls amb una cara d'orientació determinada per poder fer aquests estudis. Lo de col·locar els àtoms, sí, igual que l'IBM va fer el logo amb àtoms de xenó, no? De petits, s'han fet estudis molt interessants d'intentar col·locar aquests àtoms amb una forma geomètrica tal que indueixis efectes quàntics. Per exemple, si tu poses àtoms de coure sobre ferro fent un cercle, a més, o sigui, les propietats catalítiques les pots modificar pels fenòmens quàntics de confinament pel fet de tenir una geometria en forma de cercle. I on hi ha gent que es dedica, això és molt difícil de fer, però hi ha gent que es dedica a intentar controlar, no?, la posició d'aquests àtoms per fer unes figures determinades i veure com això pot influir al comportament catalític. Aleshores, hi ha no molts exemples, però hi ha alguns. No? Jo penso que clar, això ens obre un camp molt gran, no?, perquè realment el fet de modificar aquestes propietats electròniques en funció de quin element tens a sota, quin estàs col·locant, i no només això, sinó la posició, els veïns i quina geometria pots fer, ens pot donar reactivitats insospitades, no? O sigui, reactivitats que no coneixem fins ara. Però sí, sí, veurem els propers anys. Gràcies. Al final. Gràcies. Enhorabona per la conferència, Jordi, que ha estat meravellosa. Gràcies. Inclús un físic que ha entès moltes coses com jo. Jo tinc una pregunta que és la següent, tal com tu has mostrat, com en moltes àrees de la ciència, bàsicament tot havia passat a Alemanya, Anglaterra i Holanda i altres llocs, no?, en el passat, no?, i aquí havia passat poques coses. Tu ja ets una prova de que això ja està canviant, diguem, no?, en aquest àmbit concret. Quin és el... Sí, on som a Catalunya en aquest àmbit? Estem realment a la punta? Pot ser que tinguem algun Nobel els propers anys amb el teu àmbit? Bé, aquí encara ens falta, encara ens falta bastant. És a dir, jo diria que encara... És a dir, típicament els llocs on són capaços de desenvolupar la tecnologia per veure aquests àtoms, per col·locar-los, són la gent que va més avançada, no? Aleshores, fàcilment els premis Nobel, doncs clar, se'ls emporten molts països de vegades perquè són els que han estat anys desenvolupant la tecnologia i per tant tenen el know-how, no tenen el coneixement per fer-ho. No? Aquí hem avançat moltíssim i, per exemple, el fet que hi existeixi el sincrotró alba, doncs és un avantatge molt gran. Però tot i així encara no estem en un estadi, diguem-ne, de dominar, desenvolupar tecnologia nova, perquè tampoc ho hem fet molt, no? I per tant no hi ha escoles o no hi ha jo crec que no hi ha equips d'investigació que es dediquin purament a fer aquest desenvolupament tecnològic, no? Perquè és difícil i perquè és molt dur i perquè es publica poc, no? Llavors la gent, com que avui en dia tothom li agrada publicar molt, doncs si t'has d'estar 5 anys desenvolupant una tecnologia, doncs la gent no ho fa, no? Per tant, jo crec que encara ens faltarà veure un Premi Nobel per aquí a prop, no? Però sí, abans es feia, clar, Anglaterra, Alemanya, eren els llocs on industrialment es desenvolupava molt, molt, molt això. Ara està molt més dispers, però
Jo penso que la clau serà en el moment que siguem capaços nosaltres d'això, no? De desenvolupar tecnologies noves. Sí, sí. En el món vegetal, la fotosíntesi, quins catalitzadors utilitza? Bé, n'hi ha molts. De fet, molts dels catalitzadors que s'utilitzen en processos industrials estan inspirats en catalitzadors naturals, no? Aleshores, la fotosíntesi és un dels processos que ens agradaria imitar, no? Som bastant poc hàbils amb això, és a dir, el fet d'utilitzar oxigen de l'aire, no? I llum solar i fer combustibles amb això, que és el que fan les plantes, no? La planta fa glucosa, però vull dir, nosaltres voldríem fer combustibles. Hi ha molta gent que s'hi dedica, perquè sí que sabem que la clorofila, doncs, conté magnesi, que conté uns grups allà, però no som capaços de replicar-ho amb eficiència, no? No som capaços encara. Jo suposo, és font d'inspiració, hi ha molta gent que treballa amb química, diguem-ne, supramolecular, no? Organometàl·lica, per intentar imitar-ho, i hi ha avenços importants, eh? Però encara no som capaços de fer la fotosíntesi artificial, tot i que hi ha molta gent que hi treballa, eh? És un dels camps que avui en dia s'hi treballa més. Això i amb la fixació del nitrogen. Hi ha plantes que són capaces del nitrogen atmosfèric transformar-lo també, no? Que nosaltres amb la síntesi de l'amoníac, que és el que estem intentant fer, no? Per tant, diguem-ne, encara hi ha coses que la naturalesa ens porta molt avantatge. Però bueno, és un font d'inspiració. Sí, sí. Molt bé, doncs a veure si aquest futur Nobel potser per la via de la fotosíntesi, doncs, en fi, provem. A veure. Bé, molt agraïts, i no cal dir que la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans, doncs, és enamorada, més després d'aquesta conferència, per tenir Jordi Corca com a membre. Moltes gràcies. Gràcies.